aquí l'avantatge de tot això i el bonic d'aquest projecte és que arribem a tothom. I a més ho fem d'una manera pràctica. És a dir, el nostre objectiu no és teoritzar sobre la música, sinó que sigui una experiència pràctica totalment. És a dir, fer bandes d'instruments en horari lectiu, entendre com funcionen els instruments i fer petites cançons de tal manera que puguin tocar junts. So, la, si i do. Fem tiple i ens ensenyen a tocar el tiple i no un tiple qualsevol, en 3D. Ens han ensenyat una miqueta les notes i he après a tocar-les com de cop i durant més temps, més llarg, sense agafar tant d'aire. En plan, sense agafar més vegades aire. El la. Un, i. Ja m'has tornat a canviar els dits. Callats, que sí? Com es feia el la? El que vam fer va ser un concurs on es van presentar 14 projectes, dels quals van ser guanyadors 2 projectes, i un dels quals és el que avui presentem de l'Escola Conrad Saló, d'aquí a la Bisbal. Molt bé, doncs ara...